xics i xiques, com esteu? Mireu, avui vos porte una recepta salada perquè pugueu ajudar als papàs i les mamàs a fer, per exemple, el dinar o el sopar. A més, segur que vos va agradar un muntó. N'hi ha unes quantes elaboracions, així que el primer que anem a fer és llevar-nos molt bé les mans amb aigua i sabó perquè anem a utilitzar-les molt. Mireu, vaig a gastar farina, oli, aigua i sal. A més, m'he portat un poquet més de farina per a després que no se me pegui la massa que vaig a fer. Mireu, és tan senzill com agarrar el que és la farina. Podem gastar la farina que vulgueu. Jo en aquest cas he agarrat farina blanca normal perquè no tenia integral, però de normal es faig en la farina integral i està superbo. L'anem a ficar oli. En aquest cas jo tinc d'oliva. I anem a ficar-li mitja cullerada. Ahí. Sal, una miqueta, molt poqueta. I aigua, 125. Mireu, això sí que va un poquet a ull, Si vegem que se me queda molt seca, li podem ficar un poquet més d'aigua. I si se nos queda pegajosa, un poquet més de farina. Està així pringosa, que si no es pega molt, res, hem de tornar a posar un poquet de farina i ja està. Mireu, això jo vaig tirant un poquet d'aigua i a la vegada vaig remenitzant. Això mola molt, feu-lo. Jo sempre me guardo un poquetet, per si m'he passat, no ficar-la. Me remenegeu bé, perquè de normal se pot quedar la farina baix del bol. Així que, sense por, mireu. I què anem a fer després amb aquesta massa? Una pizza. Sí. Bueno, anem a fer dos, dos xicotetes. Mireu, això jo crec que necessita un poquet més de farina, perquè mireu, n'hi ha manera de que se quede ahí, Pues li fico un poquet més, poquet a poquet. I quan ja vegem, mireu, ja està bé, quan ja no se nos pega a lo que és el bol, fiques a les mans, el passem a la taula, jo ho vaig ajudar d'una safà, un tinc per així, i mireu, important que li fiqueu farina a la taula on anem a treballar, agarreu un poquet de farina, perquè així no se nos quedarà ahí en la taula sense poder manipular-la ni alçar-la. I anem a anar amassant-la un poquetet fins que ja vegem que no se nos queda pegat. Que si vos pega podeu ficar-vos un poquet també de farina en les mans, d'acord? La treballem. Això és superdivertit. A mi m'encanta. Feu-lo en casa i me digueu què tal, Que se vos pega, mireu, doncs li fiquem més.
I quan ja he aconseguit una massa que, mireu, ja no se me pega ni a les mans ni a la taula, val? Ara la vaig a separar. Jo vaig a fer 4 trossets, però també depèn de com vulgueu que siga la pizza de gran, vale? Jo vaig a fer... Vaig a deixar les boletes en un plat, vale? 10 minutets, vale? Han de reposar un poquet. Vale? Vaig a deixar-la reposar 10 minutets, me llave les mans i vos torno a explicar el que anem a fer ara, d'acord? Ja estem així una altra vegada. Ja tenim les nostres boletes que han reposat un poquet, val? Veieu? I el que anem a fer és estirar-les perquè tinguin una forma redoneta, com una pizza, val? Important ficar farina, com he dit abans, vale? Perquè no se m'enganxe el que és la massa a la taula. I jo també li fiqué al rodillo. Mireu. Agarre la massa. Vale? La torno a amassar un poquetet, però molt poquetet, vale? Perquè no vull que perga el que s'ha inflat. Mireu, si no teniu rodillo, el podeu fer amb les mans perfectament, vegeu? Ara, i d'esto... Ahí. Vale? Però si teniu rodillo, molt millor, més ràpid. Intentem donar una forma redona, però si no va estar igual de bona de forma quadrada d'estrella com de triangle. Així el perill és que se nos pegue, val? Que vegem que se nos pega, li fiquem més farina al rodillo i a la superfície de la massa, vale? Mireu. També la podeu estirar, com us he dit, amb les mans. No n'hi ha cap perill. La vaig a passar en plat. Ja tenim una mini pizza. Mireu, a la base. Vaig a fer una altra i vos ensenyo com anem a... quins ingredients li anem a posar a la nostra pizza, val? Com ahí se m'està pegant, com ahí se m'està enganxant, li vaig a posar més farina. Quan la tenim fineta, ja la tenim feta. Els dos els faré després. I ara us ensenyo els ingredients. Vaig a fer dues opcions. Mireu, el primer que anem a ficar-li és la tomata.
Mireu, aquesta opció és més vegetal, ¿vale? Tinc unes olivetes, xampinyons, pimentó... Ho fiquem... Com ves? Vale, ja tinc la que és vegetal. Vale? I anem a fer una de sempre. Amb pernil, formatge. Posem també la tomata. Li fique el formatge. A mi m'agrada molt, així que li fique un muntó. El bo d'això és que li podeu ficar els ingredients que més us agraden a vosaltres. O fer-li la favorita a mamà, o a papà, o als vostres germans. I ara mireu. Agarro el pernil i el faig així com trossets amb les mans i el vaig col·locant. Vale? Mireu. Ja tinc la de formatge i pernil. Això ara m'ho porto al forn com uns 10 minutets. Val? Així, que ara nos vem. Molt bé, al final jo he deixat les meues pizzas 15 minuts en el forn. Vale? Això controleu-lo i mireu quina bona pinta que tenen les dos. Així que ja sabeu, si voleu ajudar els papàs o les mames a fer el sopar, així teniu una idea. Intenteu-lo i ja me digueu. Fins a la pròxima!